Propera parada, Cerver. Correspondència amb ferrocarrils francesos. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Final de trajecte. Próxima parada, Cerver. Correspondencia con ferrocarriles franceses. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Final de trayecto. Propera parada, Portbou. Próxima parada, Portbou. Propera parada, Colera. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Próxima parada, Colera. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Propera parada, Llançà. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Próxima parada, Llançà. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Propera parada, Vilajuïga. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Próxima parada, Vilajuïga. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Propera parada, Figueres. Próxima parada, Figueres. Propera parada, Vilamalla. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Próxima parada, Vilamalla. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Propera parada, Sant Miquel de Fluvià. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Próxima parada, Sant Miquel de Fluvià. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Propera parada, Camallera. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies.
Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Próxima parada, Camallera. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Propera parada, Sant Jordi Desvalls. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Próxima parada, Sant Jordi Desvalls. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Propera parada, Flaçà. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada, Flaçà. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada, Bordils, Juià. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Próxima parada, Bordils, Juià. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Propera parada, Celrà. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Próxima parada, Celrà. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Tren amb destinació Barcelona-Sants. Propera parada, Girona. Correspondència amb AVE i trens de llarga distància. Tren con destino Barcelona-Sants. Próxima parada, Girona. Correspondencia con AVE y trenes de larga distancia. Propera parada, Fornells de la Selva. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Próxima parada, Fornells de la Selva. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Propera parada, Riudellots. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Próxima parada, Riudellots. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención
y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Propera parada, Caldes de Malavella. Pròxima parada, Caldes de Malavella. Propera parada, Sils. Pròxima parada, Sils. Tren amb destinació Barcelona-Sants. Propera parada, Massanet-Massanes. Correspondència amb línies 1 i 2 de Rodalies. Tren con destino Barcelona-Sants. Próxima parada, Massanet-Massanes. Correspondencia con líneas 1 y 2 de cercanías. Propera parada, Hostalric. Próxima parada, Hostalric. Propera parada, Riells i Viabrea, Breda. Próxima parada, Riells i Viabrea, Breda. Propera parada, Gualba. Próxima parada, Gualba. Tren amb destinació Barcelona-Sants. Propera parada, Sant Celoni. correspondència amb línia 2 de Rodalies. Tren con destino Barcelona-Sants. Próxima parada, Sant Celoni. correspondencia con línea 2 de cercanías. Tren amb destinació Barcelona-Sants. Propera parada, Granollers, centre. correspondència amb línies 2 i 8 de Rodalies. Tren con destino Barcelona-Sants. Próxima parada, Granollers, centre. correspondencia con líneas 2 y 8 de cercanías. Tren amb destinació Barcelona-Sants. Propera parada, Barcelona-Sant Andreu. Correspondència amb línia 2 de Rodalies i línia 1 de metro. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Tren con destino Barcelona-Sants. Próxima parada, Barcelona-Sant Andreu. Correspondencia con línea 2 de cercanías y línea 1 de metro. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Tren amb destinació Barcelona-Sants. Propera parada, Barcelona al Clot. Correspondència amb línies 1 i 2 de Rodalies i línies 1 i 2 de metro. Tren con destino Barcelona-Sants. Próxima parada, Barcelona al Clot. Correspondencia con líneas 1 y 2 de cercanías y líneas 1 y 2 de metro. Tren amb destinació Barcelona-Sants. Propera parada, Barcelona, Passeig de Gràcia. correspondència amb línia 2 de Rodalies. Línies 2, 3 i 4 de metro i serveis regionals. Tren con destino Barcelona-Sants. Próxima parada, Barcelona, Passeig de Gràcia. correspondencia con línea 2 de cercanías. Líneas 2, 3 y 4 de metro y servicios regionales. Propera parada, Barcelona-Sants. correspondència amb línies 1, 2, 3 i 4 de Rodalies. Línies
3 i 5 de metro. Serveis regionals. AVE y trens de llarga distància. Final de trayecto. Próxima parada, Barcelona-Sants. Correspondencia con líneas 1, 2, 3 y 4 de cercanías. Líneas 3 y 5 de metro. Servicios regionales. AVE y trenes de larga distancia. Final de trayecto.